Hola? Hola? Que hi ha algú? Hola? Hola? Veig que estem tu i jo, només. Doncs mira, aprofitant que estem tu i jo, et diré un secret. Jo no sé si m'has llegit, però sóc el Màrius Serra, sóc un malalt de les paraules. M'agrada llegir, escriure, fer mots encreuats, enigmàrios i últimament m'he aficionat a les lletres dels grups sanguinis. Si no m'he tornat boig. No, escolta. Hi ha el grup A, el grup B, sí, A, B, però no el sé, Després hi ha el AB i el grup O. Bé, O, ells en diuen 0, però jo, com que sóc de lletres, prefereixo dir-ne O i em quedo tan ample. La sang i els grups diuen molt de nosaltres. Per exemple, el grup O negatiu, allò que vindria a ser com O0 negatiu, és el grup universal. Tothom el vol perquè pot donar sang a tothom. Després hi ha el grup A, que diràs A, B, no, B no, A. El grup A és el més freqüent a tot Catalunya i per això és important que als nostres hospitals n'hi hagi molt de grup A. El grup B, en canvi, ja no és tan freqüent, però per això mateix, quan arriba una remesa, a un hospital també diuen B, perquè també convé. I finalment hi ha el grup AB, que és un plasma de qualitat, allò que dius AB, sí, B, AB, un plasma que es pot també transferir a tothom. Bé, veig que ja us heu anat aplegant els de tots els grups, A, B, A, O! Doncs us proposo un repte. Participeu a la Marató de Donants de Sang de Catalunya. Doneu sang del 13 al 20 de gener. Només heu d'entrar al web maratodonants.cat i demanar hora. Va, que ja veureu que va molt bé. I si ho feu, us estarem agraïts, absolutament orgullosos i us abraçarem molt fort. I si pel que sigui no podeu donar sang, ja sigui perquè digueu tenim un pla B, podeu difondre aquesta campanya per les vostres xarxes. Feu pel Facebook, pel Twitter, per Instagram, per WhatsApp, per Telegram, per YouTube, per quina dius? Per Tinder. Per Tinder? Oh!